Bon dia i, per suposat, i encara que ja us han donat la benvinguda a la Universitat de València, com a vicerectora d'Estudis, vull repetir, donar-vos les gràcies per estar avui ací, tindre la paciència d'esperar per escoltar-me a mi a les 1:15 i agrair-vos la vostra presència una vegada més en la Universitat de València, en esta aula magna de la Facultat de Medicina i Odontologia. Vull donar les gràcies també al Servei d'Informació i Documentació per organitzar aquesta jornada any darrere any i per convidar-me com a vicerectora responsable de l'accés a la universitat a donar-vos aquesta xerrada que, com sempre, té un títol que ja d'antemà vos demano disculpes perquè probablement serà molt més presentuós que el que després serà la presentació. M'obliguen a posar un títol i jo sempre he de posar novetats en l'accés i oferta de graus, però com veureu, desgraciadament, potser no hi ha tantes novetats com vosaltres podríeu esperar. La intervenció de l'any passat jo la vaig basar en una llei orgànica que s'acabava de publicar fa un mes quan jo vaig fer la presentació al mes de desembre, crec que exactament el mateix dia, 29 de gener que avui. Era la llei orgànica per a la millora de la qualitat educativa que avançava que en un termini mitjà, per a l'any 2017, ja deixaria de fer-se la prova d'accés a la universitat i que s'implantaria una prova general de batxiller. S'implantaria una prova en cada fase de l'ensenyament secundari i una prova de batxiller. L'accés a la universitat es va desenvolupar després en un Real Decret, el 412-2014, que es va publicar el 7 de juny de 2014. No presenta moltes novetats sobre l'accés que ja plantejava la LOMCE i deixa moltíssimes coses obertes a la universitat. I en aquest Real Decret és en el que avui basaré un poc la meva intervenció. L'article 9 d'aquest Real Decret, que parla de les formes d'admissió als ensenyaments universitaris oficials de grau, permet a les universitats establir procediments d'admissió per als ensenyaments de grau o, excepcionalment, proves d'admissió als ensenyaments de grau. És més, permet i obliga segons el tipus d'estudiant que vaig accedir. En el cas d'estudiants que accedissin des del batxiller del sistema educatiu espanyol o el batxillerat europeu, diu que les universitats podran admetre directament a l'estudiant a partir de la nota que han tingut en el seu batxiller o establir procediments, i quan parlem de procediments no estem parlant de proves, sinó procediments d'admissió que tinguin en compte el tipus de batxiller, la nota d'algunes assignatures o allò que les universitats determinen. I, com dic, excepcionalment permet a les universitats fer proves ad hoc per a l'admissió als estudis de grau. En tot cas, la nota del batxiller més prova general de batxiller ha de representar sempre almenys el 60% de la nota final d'accés a les universitats. En el cas d'altres formes d'entrada a la universitat, com és per el públic que hi ha avui ací, especialment vull fer esment al de tècnic superior de formació professional, en aquest cas no només és una possibilitat, sinó que obliga les universitats a establir alguns procediments d'admissió i excepcionalment una prova d'admissió. Una cosa important d'aquest Real Decret és també la disposició addicional quarta que diu quin és el calendari d'aplicació, quan s'aplicaran els canvis. I com també deia la LOMCE, diu que això s'allunya fins al curs 2017-18 per als estudiants que hagin cursat el batxillerat espanyol, però per a la resta de col·lectius ja a partir del curs passat, des del 2014-15, podrien establir procediments o proves d'admissió diferents. També és cert que junt a aquesta disposició addicional hi ha una disposició transitòria única que permet a les universitats ajornar aquests procediments i proves d'admissió i concretament pràcticament mantindre's com estem actualment fins al curs 2017-18 per a tots els col·lectius.
Concretament diu que per als cursos 14-15 ja es va aplicar, per al 15-16 i 16-17 es podrà continuar utilitzant la prova d'accés a la universitat. Per als estudiants de cicles formatius de grau superior podran presentar a les proves específiques amb el currículum. Ahir també va haver una sentència de l'any passat que després el Real Decret torna a aclarir. Per als estudiants la prova específica es fa en les matèries del currículum de batxiller i per als estudiants de batxillerat europeu, en els quals n'hi ha acord, continuem en el procediment d'homologació per UNED i la prova específica o bé en UNED o bé en una universitat pública. Això és el que permet fer el Real Decret, això és el que es va aplicar el curs passat. De fet, el curs passat el decret es va publicar en un moment que ja estava tot decidit, però l'interessant és i què anem a fer enguany, no? Aleshores, el que voleu saber és com serà l'accés per al curs 2015-2016, com serà l'accés per al proper curs. I ahí està la solució. Almenys en la Comunitat Valenciana, i que estic parlant com a vicerectora d'Estudis de Grau de la Universitat de València, però em permet parlar en nom de les 5 universitats públiques perquè sabeu que tot se coordina des d'una comissió gestora que està estructurada des de la Conselleria i hi ha un acord total entre les 5 universitats públiques valencianes de fer el mateix i concretament que l'accés per al curs 15-16 siga igual que fins ara. Donar-nos un temps per a pensar i que els estudiants de batxillerat espanyol continuen fent la fase general i la fase específica, que els de batxillerat europeu continuen fent la fase específica en la UNED o en una universitat pública i que els estudiants de cicle formatiu de grau superior continuen fent la fase específica. Per tant, com deia, novetats. La novetat és que continuem igual. Però sí que m'agradaria avançar-vos un poc el que passarà en el curs 16-17 i a partir d'ahir. Avançar-vos el que sé, que és també el que puc contar. En principi, la intenció de les 5 universitats públiques valencianes és que l'accés per al curs 16-17 continua sent exactament el mateix. És a dir, donar-nos tot el temps que ens permet el Real Decret per a fer canvis. I dic la nostra intenció és perquè no puc afirmar-lo amb la mateixa seguretat que estic afirmant que per al curs 15-17 sí anem a fer el mateix. De què va a dependre? Depèn del que facin també altres comunitats. Jo estic a València, però tenim una universitat a Castelló que està molt a prop de Catalunya i en Catalunya potser ja estiguem pensant en fer altres coses i potser això condiciona. Jo no puc dir que el que facin els altres no pot condicionar-nos a mitjà termini. I també perquè en aquest moment hi ha una reunió a Madrid de la RUNAE, de la sectorial de CRUE d'estudiants, a la que ha anat la cap de servei. Jo havia d'estar allí, però he preferit estar així explicant-vos el que jo sé en aquests moments. I ahir estem intentant que totes les universitats, i no només de la Comunitat Valenciana, sinó totes, fem el mateix per als estudiants del sistema del batxillerat espanyol, de batxillerat europeu, de cicles formatius. No és fàcil. I en el moment en què vegem que altres universitats, altres comunitats fan altres coses, igual es fa reflexionar i canviar. Però la nostra intenció i la de la majoria de les comunitats autònomes és deixar tot el temps que ens permet la llei, que ens permet el Real Decret per a reflexionar. Perquè, sabem que en el 2017-18 hem de canviar, però no tenim clar com, i per això no anem a canviar ja en un sentit que potser el futur ens faci reflexionar, perquè per a nosaltres, per a les universitats, és molt important conèixer com serà la prova general de batxillerat. Suposo que per a vosaltres, permetiu-me que vos tutege, també, però per a nosaltres, per a les universitats és molt important, perquè jo l'any passat, en la meva intervenció, recorde que vaig posar unes taules que comparaven la nota mitjana dels estudiants de batxiller
i la nota mitjana que aquests mateixos estudiants, era per col·legis, obtenien en la prova d'accés a la universitat. I vaig donar el percentatge d'estudiants que aprovaven les proves d'accés a la universitat. Veiem, ho sabem tots, que el percentatge d'estudiants que aprova és molt alt, que la PAU no és una prova excloent, però sí és una prova homogeneitzadora. Per tant, si la prova general de batxillerat és una prova homogeneitzadora i fa el paper que fa ara la fase general de les proves d'accés a la universitat, la intenció és, per suposat, no fer cap tipus de prova, com ara avançaré, i anar, en tot cas, a algun procediment d'admissió. Però tot dependrà de la prova general de batxillerat i en aquests moments no sabem com serà. Mantenim, per suposat, totes les reunions que podem amb el Ministeri i preguntem tot el que se podeu imaginar i més, però no sabem com serà la prova general de batxillerat, sabem que l'està treballant l'Institut Nacional d'Avaluació, que probablement serà una prova tipus test o tipus test en la major part de la prova, que estan molt volcats en completar la prova de secundària i la de batxillerat després. Serà del mateix tipus i ja ens han avançat que serà una prova que valorarà més bé competències que continguts, com és la tendència general ara també en tots els àmbits educatius, però ens agradaria conèixer més detalls, ens agradaria conèixer un poc el tipus de prova i saber el paper que van a tindre les universitats, un poc en la gestió de la prova. Ara en la PAU participen els col·legis, almenys en els tribunals, la correcció, i volem conèixer el tipus de prova per prendre decisions. Per tant, el que vaig a dir a continuació són també intencions. La intenció, com dic, és no fer proves, no fer cap tipus de prova específica si la prova general de batxiller ens dona aquesta homogeneïtat. Establir procediments? Probablement sí. Establir procediments d'admissió que facin un poc el paper que fa actualment la fase específica, que valore certes competències, també certs continguts per a certes titulacions? Sí. Quins tipus de procediments? El que estic comentant. Pensem que la prova general d'accés a la universitat, la prova d'accés a la universitat ha funcionat bé fins ara i ha sigut molt adequada la fase específica per a dirigir els estudiants a certes titulacions. No cal inventar el que ja ha funcionat bé i el que pensem és que aquests processos d'admissió haurien de tindre en compte el tipus de batxiller que ha cursat l'estudiant i ponderar certes assignatures per a certes titulacions. Quines? Probablement les que ja ponderen 0,2. No anem a canviar i dir que si fins ara en medicina ha ponderat biologia, química, física, matemàtiques, doncs ara va ponderar economia o no va ponderar física. El que ja se va reflexionar per al passat aprofitarà per al present i per al futur. Però tenim ahí una cosa a pensar, a meditar, a decidir. Els estudiants del batxillerat espanyol faran la prova general de batxiller, però els estudiants de cicles formatius de grau superior no, i els estudiants del batxillerat europeu tampoc. Què anem a fer en aquests casos si no fem una prova? Doncs no està res decidit, però una de les qüestions que s'està debatint avui també a Madrid és aquest tema. És si intentem no fer cap prova, què anem a agafar per a dirigir o per a comparar també la nota d'un estudiant de cicle formatiu o d'un batxillerat europeu a un espanyol que probablement si establim procediments d'admissió podria ser un model semblant al d'ara i puntuar sobre 14. Aleshores, una de les coses que s'està fent és treballar amb la UNED perquè ells facin algun procediment d'admissió equivalent al que se faria a les universitats per als estudiants de batxillerat espanyol amb els de batxillerat europeu, que agafen les notes, les homologuen i agafen unes assignatures que nosaltres li diguem i es donen una nota ja en els criteris de ponderació que nosaltres diguem. I amb els estudiants de cicles formatius de grau superior, una de les coses que s'està pensant i se veu amb bons ulls és, i que el Real Decret permet, és tornar al sistema de cupos. Recordeu que abans del decret del 2008 existia un sistema de cupos per a l'accés
dels estudiants de cicles formatius de grau superior. També se podria establir un sistema de cupos per als estudiants de batxiller europeu o per a qualsevol col·lectiu perquè el Real Decret ho permet, però ja tenim un precedent en el cas de cicles formatius de grau superior i sembla que agradava. Aleshores, aquesta és una possibilitat. El que no puc dir, i jo no sabia si, per suposar no ho he escrit, no sabia si dir-lo, és quin percentatge, quin cupo seria, perquè abans sí estava estipulat en el Real Decret anterior d'accés. Era un 30% a les diplomatures, un 10%, crec recordar, per a les llicenciatures. Ara hem tingut uns anys en què l'accés d'estudiants de cicles formatius ha sigut més en competència competitiva amb la resta i el percentatge real que tenim d'estudiants que ingressen en cada titulació des de cicles formatius és molt diferent. És molt diferent per titulació, és molt diferent per universitats. I haurem d'estudiar un poc si fem uns cupos per branques i tal. El que sí que vull també insistiré, és que en la Comunitat Valenciana treballarem sempre perquè se decidisca el que se decidisca siga el mateix per a totes les universitats. Sempre serà. Si decidim cupos, seran cupos. Si decidim que els cupos serà X, serà el mateix per a totes les universitats, perquè no pensem desmuntar la comissió gestora o aquesta forma de treballar que estem fent i que pensem que és la que funciona i la que dona coherència i vos dona tranquil·litat. Esto és el que puc dir de procediments d'admissió. Probablement sí, probablement res nou. Un poc el sistema actual. Jo sempre compare que la fase general seria la prova general de batxiller i una fase específica agafant notes d'ahir, si són homologables i tal, però la llei permet fer proves d'admissió. Estem pensant en fer proves d'admissió? Es faran? La intenció és que no, però torno a insistir en que tot dependrà del tipus de prova general de batxillerat que se faci, la garantia, les garanties que ens donen. I també depèn del que facin altres comunitats, vull insistir també en la proximitat geogràfica que algunes universitats de la Comunitat Valenciana tenen altres comunitats i dependrà del que algunes titulacions es comencen a decidir homenatjar. I ens acompanya el secretari de la Facultat de Medicina i Odontologia i sabeu que Medicina és una titulació molt especial. Altres també són especials, però Medicina té un tipus d'entrada i un tipus d'estudiant molt motivat i molt competitiu. Aleshores, jo he basat també aquesta presentació, veureu que he posat prou retalls de diari perquè hi sé moltes coses i vull un poc donar-vos la tranquil·litat de què vegem bé, no vegem també des de la universitat, què ha eixit des de la universitat, què no ha eixit de la universitat. Aleshores, 2 retalls de diari que us he posat, o 3 retalls de diari, fan referència a notícies que han eixit relacionades amb medicina. Els degans tenen una conferència de degans, pràcticament totes les titulacions tenen la seva conferència de degans, i medicina ja va per davant i li agradaria fer una prova. Li agradaria fer una prova, però també en defensa de medicina. He de dir que també sabeu que jo he comentat algunes vegades que com que un estudiant que vol fer medicina normalment i li dona quasi el mateix fer-lo a la Universitat de València o a la Miguel Hernández o en Tarragona o en Zaragoza, demana després prescripció en totes les comunitats. Aleshores, un poc estan pensant més en solucionar aquest problema que en fer una prova. El que hem de donar és una solució i aprofitar aquest moment de canvi per a intentar donar una solució a aquelles titulacions que l'estudiant se preinscriu en moltes universitats de moltes comunitats i després deixa moltes places vacants. És més en aquest sentit que en el sentit de voler fer una prova diferent. Magisteri també és una de les titulacions, se n'ha anat dit, no? Però també és una de les titulacions que pensa que té un tipus d'estudiant d'entrada que no sempre és conscient a lo que va. És un tipus d'estudiant que li agraden els xiquets, però després no sap que no és només estar en xiquets i en els nens. Aleshores, voldríem fer una prova per a seleccionar més el tipus d'estudiant d'entrada. Jo soc coneixedora d'aquestes iniciatives, totes les vicerectores
d'estudiants d'estudis som coneixedors i estem treballant i treballarem perquè se puga garantir una forma d'accés que minimitze o anul·le proves específiques. Si es fan, si al final s'arriben a fer, us he posat un altre retall de diari. Crec que eren unes declaracions del rector de la Universitat Politècnica de València que va iniciar el 17 de gener, després d'un claustre que tenien, però que són assumides per totes les universitats públiques. Si al final es fan, seran les mateixes per a totes les universitats de la Comunitat Valenciana i potser no siguen de titulació, siguen de branca, perquè tampoc és molt assumible per les universitats ni per als estudiants fer una prova per a medicina, una altra per a infermeria, una altra per a fisioteràpia, una altra... No pot ser. Això no és en absolut operatiu i econòmicament impossible també per a tots. Aleshores, la intenció és no fer proves, n'hi ha alguns col·lectius que demanen algun tipus de proves i si es fan, com dic, seran per a totes les universitats. I utilitzo aquests diaris també perquè entengueu per què no fem res fins a l'any 2017-18, perquè hem de pensar i hem de conèixer, l'estudiant sobretot, hem de conèixer la prova general de batxiller i això serà un punt de partida ja per a començar a treballar. Mentrestant no estem de braços plegats, no? Estem treballant, ja us dic que n'hi ha coordinació a nivell de Comunitat Valenciana, n'hi ha moltes reunions de RUNAE a nivell nacional i la idea la tenim. Després plasmarem en seguida, o el més aviat possible, perquè entenem que us hem de donar en seguida uns criteris. La llei diu que en un any abans de fer-se les proves heu de ser coneixedors, però volem que si poden ser 2, millor, i a veure si en els propers mesos coneguem alguna cosa. El Ministeri es va comprometre a donar-nos una prova general de batxiller este mes. Estem a 29 i no va arribar. Per tant, el calendari està publicat ja en Conselleria i crec que igual sou coneixedors. La prova general, la prova d'accés a la universitat se farà igual que sempre. N'hi haurà 2 fases, juny i juliol, i una única prescripció. I les dates són les que dic així. A principis de juny i a principis de juliol els estudiants s'inscriuran en la prova, que es realitzarà, com sempre, dimarts, dimecres, dijous, 9, 10, 11, 7, 8, 9 en juny-juliol. Les dates estan en Conselleria i estan també en la pàgina web de la Universitat de València. I el lliurament de notes serà de 9 de juny, en el cas de la prova de juny, i 16 de juliol, en el cas de la prova de juliol. A partir d'ahir, com sabeu, en seguida, resolució de la preinscripció i matrícula. La matrícula, com sempre, a la Universitat de València serà ja totes les universitats públiques al mes de juliol, immediatament després de saber el resultat, se fan les xerrades informatives i la matrícula, i vull insistir, això ja no és novetat, però una vegada més insistir en que ja des de fa 2 anys l'assignació de places per llista d'espera no és presencial, es fa mitjançant una aplicació informàtica que reassigna les places vacants després de la matrícula amb el mateix ordre en el que estan en la llista d'espera. Però sí que cal indicar que se vol continuar en llista d'espera després de cada assignació. El que anem a millorar és el procediment perquè l'estudiant tingui la seguretat que ho ha marcat, perquè hi ha hagut algun problema de que no és que no tinc la seguretat que ho he marcat, doncs sí que estem millorant aquest procés perquè n'hi hagi seguretat que ho ha marcat. Però és important també que ho marqui, perquè si no s'adjudica una plaça a una persona que no la vol i és més espera per al que sí la vol. Aleshores s'adjudicaran les places en les que sí que vol continuar accedint a aquesta titulació. Ara me toca la part, la que m'interessa més a mi difondre també, que és l'oferta de graus. Tampoc n'hi ha massa novetats, però sí que vull comentar un parell de coses. Com sabeu, la Universitat de València és una universitat generalista que té 53 fins ara, 54 a partir de l'any que ve, titulacions de grau i alguna doble titulació.
Hem sigut molt conservadors en aquests últims anys, no posant noves titulacions. Pensàvem que era un moment d'assoliment dels graus, de reflexió, i ja teníem prou titulacions, no era el moment de començar a generar idees noves. Aleshores, tenim titulacions en branques d'arquitectura, enginyeria, de ciències i arts i humanitats, i també en ciències de la salut i en ciències socials. I, bueno, aquestes són projeccions de la pàgina web, això és el que podeu veure a la pàgina web, i sí voldria comentar dues coses. Per primera vegada, per al curs 2015-2016, els estudiants que accedisquen al grau de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport no hauran de fer proves físiques. Amb la nota de selectivitat, com en qualsevol altra titulació, s'entrarà. No hi ha proves físiques per a l'accés a Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Si se punxa en la titulació ja ho especifica i vos ho corrobore i assegure en aquesta jornada. I sí voldria fer també un comentari de dues titulacions que pot ser, sempre passa molt ràpidament i que no ubiqueu després on estan. Hi ha dues titulacions, la de Geografia i Medi Ambient, però sobretot la d'Informació i Documentació, que estan en la Facultat de Geografia i Història, per la qual cosa els estudiants la identifiquen en àrea d'Humanitats. Vegeu que estan en l'àrea de Ciències Socials i Jurídiques, són titulacions de socials, i en concret la d'Informació i Documentació, que és l'anterior Biblioteconomia, és una titulació molt aplicada, és una titulació que té informàtica, que és molt actual, és manejo de bases de dades, té moltes eixides professionals. Les pràctiques, tenim una oferta de pràctiques enorme. I era simplement, perquè sempre se passa molt desapercebuda, comentar que no és, encara que una titulació no sempre és de la branca del centre. S'identifica un centre o una branca, però Informació, Documentació i Geografia són titulacions prou aplicades i són titulacions de socials. Sabeu que també tenim dobles titulacions i dobles titulacions internacionals, i ahir sí hem estat augmentant l'oferta i ens agradaria continuar treballant en aquest sentit. I vull destacar una doble titulació que enguany ja s'està impartint, però que eixirà per primera vegada a prescripció el curs que ve, que és la doble titulació en Turisme i ADE. És una titulació que el centre va dissenyar a última hora l'any passat, que hi ha estudiants que van entrar per ADE o van entrar per Turisme que se'ls va oferir la possibilitat de fer la doble titulació, però ja de forma oficial i en prescripció per al curs 15-16 apareixerà en el full de prescripció i també ho teniu en la documentació que us han donat i ja està en la web. I en quant a les dobles titulacions internacionals, és clarament una aposta de la universitat, però us he de reconèixer que costa de fer. De moment tenim dobles titulacions internacionals, com sabeu, a la Facultat d'Economia, en International Business, en ADE i en Economia, i des de l'any passat tenim una doble titulació internacional en Toulouse en Dret, en la titulació de Dret. El que estem treballant és per a posar-ne de noves, i ara diré alguna titulació en la que s'està treballant, i per augmentar les que ja hi ha. I en aquest sentit he rotulat una oferta nova que hi ha en International Business en una universitat russa. I està pràcticament acabada, no l'he posada perquè no està passada per Consell de Govern, però estarà en breu, una oferta de doble titulació en ADE en una universitat xinesa. I s'està treballant, sí, xinesa, s'està treballant per a dret també en una universitat russa i en una universitat italiana. O sigui que sobretot les que ja han entrat en la roda amplien la seva oferta i com a noves ofertes s'està treballant una, no l'he posada perquè preferís no posar el que no està totalment tancat, però s'està treballant una doble titulació en Química en Estrasburgo, que estarà preparada. Com que sabeu que aquestes dobles titulacions s'ofereixen a partir de tercer quart, jo crec que amb tota seguretat, quan els estudiants arriben a tercer quart de Química o de les que us estic comentant,
estaran. I estem treballant per a moltes titulacions. Les titulacions internacionals crec que és una molt bona oferta, molt bona possibilitat per als estudiants i és un tema que, si no potenciem noves titulacions, sí que estem intentant potenciar. Però sí m'agradaria comentar una nova titulació per a l'any que ve i una que ve d'abans, que són la de Ciències Gastronòmiques i la de Veterinària. En la pàgina web no apareix cap de les dues, però en la documentació que us han donat i en la guia d'accés apareixen les dues. Les dues con un asterisc. El de Veterinària de tota la vida, quasi, per raons econòmiques no s'implanta, i el de Ciències Gastronòmiques en un asterisc que diu pendent de verificació per la ANECA, Agència Nacional d'Avaluació i Acreditació. Avui mateix, abans de vindre així, he intentat actualitzar informació, he telefonat a ANECA i probablement demà tindrem l'informe provisional, no mai te donen un informe definitiu a la primera, però un informe provisional de Ciències Gastronòmiques. És una oferta que sí que hem posat, però esta sí que us dic que estarà, si no ja, no sé, no vull dir que me retiraré, però la de Ciències Gastronòmiques apostarem per al curs que ve. I sí que volia comentar-vos que és una titulació que pot semblar una moda, perquè està molt de moda tots els programes de Masterchef i tal en la televisió, però que nosaltres a la Universitat de València ho hem meditat molt abans de posar-lo i que, per suposat, se farà, és una titulació que se farà, s'ha fet, s'ha generat amb criteris científics i amb criteris universitaris. Pot ser alguns programes de televisió sigui una moda, però esto si s'hem llançat a fer-ho no és com a moda. És perquè, primer que ja n'hi ha una oferta d'aquesta titulació a nivell universitari. La primera universitat que va posar el grau en Ciències Gastronòmiques va ser la Universitat de Mondragón, una universitat privada. Després la va posar una universitat privada de Madrid, que ara no me'n recorde si era, no me'n recorde, per tant, una privada de Madrid, la Catòlica de Múrcia i després un centre escrit a la Universitat de Barcelona, també privat. I el nostre entorn en la Comunitat Valenciana és un entorn turístic, és un entorn gastronòmic, però no només això. La Universitat de València té Ciència i Tecnologia dels Aliments, té Nutrició Humana i Dietètica, té un potencial, pensem, i unes bàsiques, una estructura de titulacions bàsiques que pensem que li dona una qualitat i un caràcter universitari a aquesta titulació, que tindrà dos itineraris, un només de gestió de cuina, però no de cuina, no és un cuiner, és una gestió d'un establiment gastronòmic, i després una vessant més per a indústria alimentària, que tenim molta a la Comunitat Valenciana. I que també ha tractat d'aprofitar al màxim el nostre entorn social. I com vegeu ahir, se compta amb la col·laboració de la Conselleria d'Economia, Turisme, Indústria i Ocupació. S'està acabant de tancar un conveni amb el Centre de Turisme, el que està enfront, és un edifici que està enfront del Palau de la Música per a utilitzar les seues instal·lacions. Se compta amb la col·laboració de la Federació Empresarial d'Hostaleria Valenciana, si ja s'ha signat el conveni, amb l'Escola d'Hostaleria Gambrinus, que és una escola d'hostaleria que té el seu origen en Sevilla però que està implantada també en València, amb Mercavalència i amb tots els consells reguladors de la xufa, de l'arròs, tots s'han signat ja els convenis. Aleshores, pensem que té el feedback amb el món empresarial, amb l'entorn social, perquè siga el que necessitem per a formar aquest perfil d'estudiants. I en aquest sentit, voldria, com que sé que heu vist aquests retalls de diari, voldria assegurar-vos que, efectivament, la Universitat de València seria la primera universitat pública que ho posaria en marxa, que ho posarà en marxa i que és l'única aposta en aquests últims anys que hem fet com a titulació que pensàvem que podia tindre una bona eixida. I és més, no ho he dit, en
totes les entitats en què hi ha conveni, m'he oblidat d'una molt important, i és la Universitat Politècnica de València. S'ha signat un conveni amb la Universitat Politècnica de València perquè el professorat que té de Sanitat Animal i de Ciència i Tecnologia dels Aliments, que també és una titulació que té la Universitat Politècnica, especialistes en algunes disciplines que no tenim a la universitat o que no tenim suficient, col·laboren. És una forma de treball que estem fent també actualment perquè el que no volem, per suposat, és començar a duplicar coses i, en aquest cas, la Universitat Politècnica de València col·labora amb nosaltres amb aquest títol. És un títol nostre perquè el de fer titulacions conjuntes en grau, conjuntes, és una forma un poc complicada a l'hora de matrícula i tal, però hi ha la col·laboració absoluta mitjançant conveni amb la Universitat Politècnica de València. I el següent grau del que voldria parlar és el grau de veterinària, perquè estic segura que heu llegit alguns dels diaris, alguns dels retalls que planteja així. La Universitat de València reactiva el grau de veterinària. El rector defensa la necessitat de crear un grau de veterinària, inclús que ho anem a fer en l'oceanogràfic. Sí, en l'oceanogràfic i en el bioparc i en tot allò que puga aportar un valor afegit i puga suposar eixida per als nostres estudiants. Sabeu que mai hem tancat la carpeta de veterinària, és una reivindicació i pensem que completaria perfectament l'oferta de titulacions de salut de la nostra universitat. En aquest cas, i des de l'any 2011, hi ha signat un conveni també a la Universitat Politècnica per utilitzar les granges que tenen a l'Escola d'Agrònoms, per tal també de no duplicar, sinó d'aprofitar el que té cadascú per a posar-lo en marxa. I és veritat que s'ha reactivat el grau. S'ha reactivat per una sèrie de qüestions que queden al marge d'aquesta jornada. Però no és per a l'any que ve. No és per a l'any que ve. En tot cas, seria per al següent, perquè no podem començar sense la seguretat que l'hospital estarà en tercer construït. Però també us he de dir que a la vegada que nosaltres hem reactivat, els altres també s'han reactivat. I igual que he posat els altres retalls de diari, voldria posar estos. Espanya gradua més de 1.000 veterinaris a l'any, el doble del que es demana. Els degans de veterinària s'alien contra les facultats que demanen Alacant. Alacant no és la Universitat d'Alacant, és una nova proposta d'universitat privada en Alacant, que és la de Mare Nostrum, que està prou estable, no avança ràpidament, no estarà per a l'any que ve, però també deia que posaria veterinària, etc. Considerem que hi ha molta oferta de veterinària i des dels col·legis de degans de veterinària, inclús des dels col·legis de veterinaris, no des dels degans, sinó també des dels col·legis professionals, no veuen bé que n'hi hagi una sobreoferta. Jo sempre defenso el mateix. A la Comunitat Valenciana hi ha 2 veterinàries, la Cardenal Herrera i la Universitat Catòlica de València, que la va posar en marxa el mateix any que nosaltres l'hauríem d'haver posat en marxa. En el 2011, simultàniament, van acreditar els 2 títols. Però són 2 privades, no hi ha universitat pública. I la Comunitat Valenciana es mereix una universitat pública que oferta veterinària. Es mereix una veterinària a preu públic. I se mereix una veterinària a preu públic gràcies, estem d'acord, però se mereix una veterinària a preu públic i de qualitat. I torno a insistir en que de qualitat vol dir que l'hospital i el professorat hem de tindre garanties. I no podem llançar-nos perquè hi ha universitats, i en aquest cas no mencionaré el nom, que sí van dir que tindran un hospital i no ho tenen en aquests moments. Però nosaltres volem donar un ensenyament, com comente, sempre des d'una universitat que expressiem de donar un ensenyament en la qualitat que se mereixeu. I ja per acabar quasi, voldria comentar un tema que a mi m'interessa també perquè, a més de vicerectora d'estudis, soc vicerectora de política lingüística, d'alguna forma el que decidís que en un costat me repercutís sobre l'altre. Jo soc conscient que la Universitat de València no té molta docència en anglès. Tenim
grups ara, en 8 titulacions, però és una oferta, diguem-ne, estancada. La vam oferir en un moment, però s'ha estancat. Després no s'ha continuat amb els grups ara i ni s'ha continuat amb docència en anglès sense grup ara, perquè el grup ara era una iniciativa de conselleria, però cadascú pot fer docència en anglès en un altre model. I crec que és un tema pendent, però que cal treballar-lo també amb garanties. El que jo tampoc crec que ha de fer una universitat pública és dir que jo forme en anglès als meus estudiants perquè li exigís un B2 d'eixida. Exigís, però no dona els mitjans per a que ho aconseguisquen i no dona assignatures en anglès perquè vagin assolint-lo. I tampoc podem posar un grup en anglès en totes les titulacions si després no tenim professorat format i no tenim estudiants prou en totes les titulacions per a un grup. Hi ha titulacions menudes que tenen pràcticament un grup. Aleshores hem reflexionat molt i hem reflexionat i hem intentat treballar també. I el que ja hem començat enguany i per a l'any que ve jo voldria potenciar-lo més i que vosaltres ho coneguereu i per tant informareu als estudiants és que hem ofertat ja enguany un pla de formació per a tot estudiant que entra a primer curs, primer i segon curs. Un pla de formació que suposa cursos de B1 i cursos de B2 a un preu subvencionat, anava a posar subvencionat, però perquè no se malentenga, subvencionat parcialment, no és free, és a un preu assequible, molt subvencionat per la universitat i a més, prop d'on l'estudiant rep la seva docència i coordinat amb els horaris de la seva docència. Per tant, hi ha grups als 3 campus de la universitat, a Burjassot, a Tarongers i a Blasco Ibáñez. Quin és l'objectiu? L'objectiu és que jo li done les ferramentes als estudiants perquè primer i segon assolisquen l'acreditació, el nivell, i obtinguen l'acreditació del B2. Dona cursos de B1 i de B2, en primer i en segon. Perquè quan arriben a tercer estiguen formats ja i no es troben en la sorpresa que si es volen anar d'Erasmus o volen fer una doble titulació internacional es demana un nivell, una acreditació. I després, per poder tindre les garanties que si comencem a donar docència en anglès tindré els estudiants preparats, a més del professorat, per suposat. Aleshores, la intenció és ja a partir del curs que ve començar a posar assignatures en anglès en totes les titulacions en què trobe, i així tinc a 2 degans, trobe el suport dels deganats per a començar a donar docència en anglès, començar per quart, començant per tercer, per després anar baixant. Però és un poc començar per dalt i donar la formació per baix per en un mitjà termini poder oferir, no sé si soc partidària d'oferir grups en anglès en totes les titulacions, però sí docència en anglès pot ser perfectament assignatures soltes i que l'estudiant adquirisca un multilingüisme i que contemple també l'anglès. Aleshores, us demanaria la col·laboració perquè els estudiants conegueren i que quan arribaren, per suposar que ho anunciarem en matrícula i tal, demane la col·laboració, per suposar, del CEDI i que ho coneguen i que s'apunten. Sabeu que també es preocupem prou, esto no ho repetiré, però sí que vull reconèixer el treball que se fa també des del CEDI, ens preocupem molt perquè l'estudiant no troben la universitat un món molt diferent del que ha viscut fins a aquest moment i tenen programes de mentorització i assignatures d'incorporació a la universitat en pràcticament la meitat de les titulacions. I, ja per acabar, que ja sé que m'he passat, voldria parlar d'una altra novetat que potser esteu escoltant i esteu veient en els diaris en els últims mesos, que és una proposta de modificació del Real Decret que regula l'ordenació dels ensenyaments universitaris per permetre, que no obligar, a les universitats a oferir graus d'entre 180 i 240 crèdits. És el famós 3+2, que probablement haureu escoltat i que ja s'ha convertit en una forma de parlar. Graus de 3 anys i aleshores màsters de 2 anys. Què hi ha de veritat
o de rumor en este proyecto del Real Decret, molt de veritat. O sigui, esto no és un retall de diari, esto és un projecte que ens han passat a les universitats, ja el tenim des de fa prou de temps, i les notícies, i això ho podria afirmar demà, no avui, és que demà passa per el Consell de Ministres i que probablement la setmana que ve estarà publicat en el BOE. És més, estableix que això es pot fer ja a partir de setembre de 2015. O sigui que si hi ha universitats que ja tenen títols de 180 crèdits, se parla de 180, però permet entre 180 i 240, podrien ser 210 i tal. Si té preparats títols inferiors a 240 crèdits i li dona temps a acreditar-los per al curs que ve, ja ho podrien impartir. He dit que l'argument del Ministeri és que no és obligatori, que és opcional, que ho posa la universitat que vulgui, en les titulacions que vulgui, però això per a nosaltres, més que un argument, és un problema, perquè jo crec que és un poc de desinformació i de desorientació per als estudiants i per als empleadors que coexistisquen un mateix títol en 3 anys i en la universitat del costat en 4 anys. Són les mateixes competències les que ha adquirit l'estudiant i aleshores per què ha de fer 4 si és 3? És cert que potser fa uns anys, fa 8 anys, quan estàvem parlant de l'estructura dels graus, un model de grau de 3 anys i màster de 2 anys hauria estat més encertat i més acorde al que es fa en Europa. Però el ben cert és que no es va fer en aquest moment i el ben cert és que acaba de ser la primera promoció de graus de 4 anys i el ben cert és que no podem estar canviant contínuament. Aleshores, nosaltres el que demanàvem és que se treballara bé el moment i per suposat que se treballara bé quines titulacions podrien ser de 3 anys sense mermar les seues competències i la seva qualitat i quines no. I quines sí, però complementant-lo en un màster que no fora un màster a triar per l'estudiant, sinó un màster complementari a un grau de 3 anys. Podria ser, i poso el meu exemple, i hi ha persones que me coneixen i saben que soc química. Podria ser química una titulació de 3 anys? Podria ser, però potser si després un estudiant per a adquirir les competències d'un químic ja habilitat i en les competències per a treballar haurà de fer un màster determinat, no un màster molt específic. Un poc seria l'estructura que teníem abans en les llicenciatures de 5 anys, que teníem un primer cicle de 3 i després unes especialitats de 2. És una reflexió que volem fer-nos i pensem que el camí per a canviar és el de la reflexió, no el de que ara en 2 mesos es comencen a fer el mateix grau en diferents modalitats i diferents combinacions de crèdit. En aquest sentit, també voldria tranquil·litzar-vos perquè si hi ha un acord també de les 5 universitats públiques, i sempre parlo de les públiques, aquests articles parlen també de diari de les privades, si se fa des de conselleria se podria fer les privades probablement, de que a la Comunitat Valenciana fem tots el mateix. Però temps al temps, és el que jo puc dir de moment. El Real Decret sembla que es publicarà en breu i a partir d'ahir es posarem a treballar molt ràpidament. He de dir que ja hem treballat, ja hem parlat molt, però a partir d'ara, si se publica, haurem de treballar més i més a pressa per donar-vos una tranquil·litat i sobretot unes garanties de que heu de podeu informar bé als estudiants. I ja està, moltes gràcies.